Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça comença un nou projecte pels fonaments. Torna Xavi Pasqual, ben tornat. Mentrestant, Òscar Orellana aconsegueix 3 victòries. 3. Gràcies. Benvinguts, doncs, a Bàsquet Blaugrana Debat, el programa setmanal sobre l'actualitat del nostre equip, programa número 10, del 17 al 24 de novembre. Avui tenim, doncs, molta teca i, per tant, comencem amb el salt inicial. Salt! Aquesta setmana, doncs, ha estat molt moguda. La dimissió de Peñarroya, l'actuació d'Òscar Orellana, que ha guanyat 3 partits, aquest interí, doncs ho ha fet molt bé, i el retorn de Xavi Pasqual. A veure si anem a pams. Primer, doncs, com diuen, abans d'entrar, deixeu sortir, Peñarroya se n'ha anat, l'han cessat, perquè realment la seva actuació ha estat molt dolenta l'any passat i aquest any, i si mirem les estadístiques veurem que ha aconseguit 55 victòries i 43 derrotes. Això realment, per un equip com el Barcelona, és francament dolent. A més, l'equip no ha defensat res, ha tingut, doncs, cada partit ha encaixat una mitjana de 88 punts, perdó, 88 punts, ja ens hagués agradat que fossin 28, oi? 88 punts, i per tant ha estat un desastre total i absolut. I els jugadors al final hi han acabat fent el llit, com es va veure en el partit de Girona, on un jugador com Claiborne pràcticament no va tirar, va aconseguir 0 punts. La gent estava fins al capdamunt de Peñarroya i no se'l creien. I finalment, davant els mocadors del Palau Blaugrana, vet aquí la importància de la gent i la protesta, no ha tingut més remei aquesta directiva que fer-lo fora. No tot el culpa ha estat de Peñarroya, evidentment, perquè ha hagut de treballar amb el que ha tingut, però realment el que ha tingut no ho ha sabut fer. No ha tingut autoritat moral, els jugadors no se l'han cregut. Bé, esperem doncs que Peñarroya ara pugui descansar tranquil·lament, relaxar-se, anar a jugar al pàdel amb els seus amics, per exemple a Massip, oi? Perquè ja sabem que el Barça és més que un club, naturalment un club d'amics. Un cop cessat Peñarroya, doncs ha entrat Òscar Orellana, un entrenador que fa més de 20 anys que és al Barça i que ara ha tingut l'oportunitat d'entrenar, encara que sigui de forma interina. El primer equip ho ha fet amb 3 victòries. O sigui que si som una mica curiosos, podem dir que aquest entrenador no ha perdut mai a Europa, n'ha guanyat 2, i tampoc no ha perdut mai a la Lliga, un contra el Baskonia. Per tant, si fem la mitjana del millor entrenador del Barça, ha estat aquest perquè no ha perdut cap partit. Bé, conyes a part, doncs Orellana ha demostrat una gran maduresa, ho ha fet molt bé en aquests 3 partits i sobretot ha tornat la confiança a l'equip. Hi ha hagut un altre esperit, no? Per exemple, en el partit de Bayern només es va guanyar per un punt, però en altres circumstàncies haguessin perdut, naturalment. El Barça va jugar a la primera part bastant bé, sobretot en defensa. No es pot canviar l'equip en un 3 i no res, però l'equip, Déu-n'hi-do, el que va jugar bastant bé, no? Va aconseguir, per exemple, que Obst, que l'any passat havia fet 11 triples contra nosaltres, doncs pràcticament no toqués bola, com s'acostuma a dir, i ja des del principi Orellana va fer alguns canvis a l'equip inicial. En aquest cas doncs, va fer entrar Parra, no? I ja també hem vist que ho havia fet aquest canvi en els 2 partits següents, a diferència de Peñarroya, que sempre feia sortir l'equip, diguem, inicial, l'equip dels prejubilats, i després pràcticament canviava tot l'equip de cop i volta. I per tant hi havia una gran diferència entre la primera unitat i la segona. Orellana ha sabut combinar millor i per tant els resultats són aquí evidents, no? I en aquest primer partit, doncs, com dic, el Barça va guanyar per un sol punt i bé, en altres circumstàncies s'hagués perdut. Quan les coses van de cara, doncs tot va de cara. En el segon partit, que vam jugar contra la Virtus aquí a casa, doncs el partit es havia complicat una mica més, però finalment també es va guanyar de 7 punts. I per què es va guanyar de 7 punts? Tot i que la primera part no havia estat gaire bona, a la segona l'equip en defensa va jugar molt bé i el Barça va lluitar
d'una forma esplendorosa i aquí va sortir Vesely. Per fi Vesely, doncs veiem que torna a estar en forma, almenys el que això esperem, no? I quan l'equip lluita d'aquesta manera, l'equip és molt difícil que el puguin guanyar, no? Ho hem vist també en aquest diumenge contra el Baskonia, que el Barça ha guanyat de 8 punts, i també més o menys la mateixa història. La primera part bastant gris del Barça, de la segona molt bé, amb un Brizuela molt entonat, com aquest microones, a base de triples, com Clyburn, i també doncs, una actuació coral, com s'acostuma a dir en aquestes circumstàncies, no? Un Barcelona que va jugar molt bé com a conjunt, en defensa, doncs, lluitant per cada rebot. Deia Pessic que els jugadors que tenen molts diners al banc, o al garatge, com deia ell, que tenen 3 camions, doncs no salten en el rebot. I això ja passa que a vegades aquests jugadors de primera fila doncs no els agrada doncs, lluitar, no? I d'aquí ve doncs, la importància que el Barça ho pugui fer-ho, i si el Barça defensa i juga bé al contraatac, com s'ha demostrat, pot ser imparable, o com a mínim es poden guanyar molts partits, molts més dels que s'havien fet fins ara. És una actitud defensiva, és una actitud col·lectiva que ha de tenir tot l'equip, com ha tingut en aquests 3 partits, com ha tingut ara amb Orellana. Per tant, els felicitem i volem que torni a tirar endavant, oi? I ara, com dèiem, ha tornat el Javi Pasqual, aquest entrenador que es va donar una Copa d'Europa, diferents supercopes, copes i tots els campionats a l'abast, i que va guanyar durant 7 temporades la Lliga Nacional Catalana. O sigui que hem de dir això també perquè alguns s'obliden. Total, 19 títols, ha continuat la seva carrera a Grècia amb el Panathinaikos, el Zenit del Sant Petersburgo, èxit rere èxit, i doncs es veia obligat, pràcticament es veia cantat que tornaria al Barça. I ara doncs la situació no la tindrà fàcil, perquè sabem que aquesta plantilla és curta, té molt de talent, però és un equip, diguem-ne, de prejubilats, almenys pel que fa a la primera unitat. Així doncs, ara la segona qüestió serà adaptar aquests jugadors de la segona unitat que dèiem que han de fer un pas endavant. Ja ho hem vist també en aquests dies que Satoransky, Billy, fins i tot Parra i Brizuela, doncs, o el mateix Keil, han jugat estones força bé. Jo penso que doncs, ara Pasqual serà l'encarregat de posar tots els jugadors a to, perquè el que no juga i no salta, doncs no serà titular ni tan sols jugarà. Això, el treball no es pot mai justificar que no fer-lo amb Pasqual. Així és que se'ns presenta una nova època, esperem doncs, que sigui il·lusionant, per bé que hem de tenir present que tenim una plantilla curta, que és una plantilla de gent gran, de gent que moltes vegades no defensa, que és propensa a lesionar-se, no? Ara mateix, per exemple, tenim Billy Hernán Gómez amb una torçadura de turmell. Quan faig aquest programa doncs no sé exactament què és el que pugui ser, i és clar, si no pot jugar aquest pròxim partit contra l'Efes, pot ser una cosa important, una baixa important pel Barça, perquè tenim poca plantilla, no? Caldrà esperar a veure els dictàmens mèdics, a veure què diuen sobre aquesta lesió de Billy Hernán Gómez. El calendari, doncs, ara se'ns presenta aquest dijous contra l'Efes de 2:15. Tenim l'avantatge que l'Efes, aquest rival del Barça en èpoques anteriors a Copes d'Europa, com tots recordem, es presentarà sense Larkin, que està lesionat de 2 o 3 mesos. En teoria és un avantatge, veurem si això és així, no? I aquesta setmana doncs, només hi ha un sol partit en Lliga Europea i, per tant, en Pasqual, que serà presentat aquest dimecres, pot preparar millor l'equip, no? Si veiem una classificació a la Lliga Europea no ho fem malament, no? Els primers són el Hapoel i l'Estrella Roja amb 8 victòries, sorprenent. Això vol dir la igualtat que hi ha. En segon lloc hi ha el Barça, que n'ha aconseguit 7, amb 4 derrotes, amb altres equips com el Panathinaikos, l'Olympiakos. Tenim 2 victòries més que el Real Madrid, que només en té 5, el València en té 6 i el Baskonia 3. O sigui que a Europa anem francament bé, millor del que es podria esperar, no? L'únic que passa és que hi ha a vegades aquest problema tan gran de la irregularitat. Pel que fa a la Lliga ACB, juguem aquest
diumenge doncs, a Canàries, a les 7 de la tarda. El Canàries aquest any sembla que ha baixat una mica, oi? I a la CB, doncs, aquesta victòria contra el Baskonia ens ha servit per gairebé atrapar aquesta 8a posició, que és la que dona la classificació per la Copa, i ara mateix sembla que el Barça és l'únic títol a què pot aspirar. Ha estat molt important aquesta victòria contra el Baskonia, més que no pas les victòries europees. El Barça de mateix és 9è, però empaitat amb el 8è. Si haguéssim perdut, haguéssim col·locat a una sola victòria, derrota per tot del descens. O sigui, fixeu-vos si era d'important aquesta derrota, i sobretot ha estat una victòria col·lectiva en què tothom doncs, ha lluitat, el Barça ha defensat millor i no hi ha més que això. Aquest Barça de Pasqual, que segurament serà més defensiu, el Barça doncs, que ha de jugar al contraatac, en rapidesa, a davant no hi ha cap mena de problema amb aquests grans tiradors que tenim. Ja voldrien tots els equips europeus tenir aquests grans tiradors que tenim nosaltres, però és al darrere on comencen tots aquests problemes. De moment, doncs, les coses van bé i aprofitem doncs, aquesta avinentesa, gaudim d'aquestes 3 victòries i veurem què és el que pot passar ja a partir d'aquest dijous amb Pasqual. Bé, que torno a dir que l'equip és molt limitat, el mateix Pasqual havia demanat un center, un 5, però sembla que les limitacions econòmiques del fair play del club, si més no, com a mínim, haurem d'esperar fins al febrer. Ja se sap allò que aquí dia passa any empeny, i això és el que hem d'esperar i de fer amb aquest equip actualment del Barça, dirigit per Xavi Pasqual, al qual doncs, saludem novament i tornem a dir allò de ben tornat. Mentrestant, doncs, hem d'anar lluitant dia a dia, com deia aquella de Simeone, i no sabem què és el que ens pugui deparar al futur, que com sempre és incert aquí i a tot arreu. I, com diu la cançó de Bob Dylan, què és el que esperem del futur? Doncs el futur només el sap el vent. Gràcies, doncs, per escoltar-me un cop més i no us oblidem mai d'ahir, avui i sempre, dir endavant Barça, força Barça! I si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.